La vostra llar Blanes es troba a escassos metres de la platja, entre Sa Palomera i Sabanell. Molt a prop del centre i de la zona comercial, sense tot el trànsit i soroll que suposa residir allà mateix. Gràcies a la seva ubicació privilegiada, els nostres residents poden gaudir fàcilment d'un ambient relaxat mentre passegen davant del mar. Per la nostra banda, a nivell humà, diàriament tot l'equip de la vostra llar Blanes es dedica íntegrament a aconseguir que la residència sigui una llar compartida per tothom. Ens agrada destacar la calidesa i la proximitat amb la qual podem dedicar-nos als nostres residents. Al centre, totes les habitacions són exteriors i compartides, el que fa que els nostres usuaris mai se sentin sols. Comptar amb la companyia i conversa dels companys d'habitació sempre fa més agradable el dia a dia. Tot i així, és important comptar amb detalls que ens ajudin a separar i cobrir les necessitats de cada resident d'una manera individual. El mateix passa amb la salut i el benestar, sent aquests els grans pilars que sustenten la nostra filosofia. Disposar de metge, fisioterapeuta, psicòloga, auxiliars, cuina pròpia amb màquina de texturitzats i fins i tot servei de perruqueria fan d'aquesta residència una llar que cobreix al complet les necessitats bàsiques i extraordinàries dels nostres usuaris. També es tracta d'oferir espais on puguin gaudir del seu temps sense preocupacions, que puguin evadir-se, i en això la terrassa juga un paper essencial. És imprescindible que tinguin activitats dirigides on puguin distreure's i mantenir les seves habilitats en actiu, com ara pot ser el taller de memòria, la tertúlia, intercanvis intergeneracionals o les manualitats. De la resta, ja ens encarreguem nosaltres. Un equip complet a la cura i al servei de qualsevol necessitat o imprevist que pugui sorgir. No dubteu en trucar-nos o escriure'ns. Aquí estarem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la vostra llar.